Doncs mireu, per mi Anexa ha estat un descobriment a nivell humà, sobretot, per l'empatia, la generositat i per les ganes de guiar aquests nanos en el camí que encara els queda per fer. Per mi ha estat també un descobriment perquè no estem acostumats a veure i empapar-nos d'aquesta realitat i és una realitat, la veritat que molt propera i molt humana i sobretot al·lucinat amb la gent que està dins del projecte per la generositat, la vocació i la voluntat d'acompanyar les famílies i els infants que estan aquí a Anexa. Jo ja tinc el meu calendari i más os vale tenir aquest calendari penjat a la cuina o a la porta de casa vostra.